A la seu dels socialistes de Vinaròs, este matí ha comparegut amb els mitjans de comunicació el portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de la ciutat, Jordi Romeu. En primer lloc, n'ha parlat del ple ordinari que tot just se celebra demà. Que la veritat té molt poquets punts entre aprovació d'actes, d'acció de comptes i del qual, com es veu d'este ordre del dia, doncs no hi ha res ressaltable. Podria cridar l'atenció esta, diguem, modificació de l'ordenança fiscal de l'ICIO, de l'impost de construccions, però que només afecta a un sector determinat, vull dir que afecta a la possibilitat de construccions de tipus sanitari, hospital, de residències, etcètera, etcètera, en què hi ha una bonificació del 95%. Per tant, el resto de llicències d'ICIO, que podria ser una reactivació econòmica per a la nostra ciutat, si algú se planteja fer obres en este moment, això queda exactament igual. I després repeteix l'altre punt que pot ser que ha sortit més als mitjans de comunicació, és la resolució d'unes al·legacions que va presentar l'Associació de Veïns Millor al reglament del Consell Escolar Municipal. Recordarà la ciutadania que fins ara eren exclusivament associacions de veïns del poble les que podien estar, tal com s'interpreta de la normativa de la conselleria, en este Consell Escolar, i este equip de govern ho va obrir a tot tipus d'associacions, el qual va crear, evidentment, una mica de descol·locació en el sentit de que podien presentar-se associacions de tipus deportiu, cultural, que no tenen un àmbit estrictament de representativitat. Pues bé, la resolució de la secretaria li dona en part raó a l'associació de veïns perquè la forma que es va fer va ser aleatòria en un sorteo i el sorteo no és l'adequat en la normativa que té la Generalitat. Romeu també ha fet avís sobre la zona taronja, que tot just ha entrat en funcionament i, segons ell, ha hagut de ser l'equip de govern el que tenia que avisar d'esta nova posada en marxa de la zona taronja. És la reimplantació, una vegada més, després de lo que va ocorrir l'any passat, una vegada se va concessionar les zones d'aparcament i pàrquings, en la reimplantació de la zona taronja, el qual significa una ampliació de la que enteníem i teníem en pràctica de la zona blava. Recordarà la ciutadania que aquesta ampliació de la zona taronja és en base a aquesta nova concessió i, per tant, és una determinació política del nou equip de govern de mantindre les mateixes places que hi havia l'any passat. Nosaltres creiem que en tantes rodes de premsa que fa el Partit Popular n'hagués pogut fer una per avisar a la ciutadania de que ja ha entrat en vigor, ja que no ho fa l'equip de govern, ho fem l'oposició, de que la gent sàpiga que ja ha entrat en vigor l'ampliació de la zona blava, el que és la zona taronja. Heu dit, perquè molta gent, doncs com esta zona taronja estava pintada al llarg de tot l'any, doncs potser no s'ha percatat de que ja està en vigor esta zona taronja, el qual vol dir que poden rebre multa si no cotitzen o no trauen el tiquet corresponent. Recordaran que en la ciutadania que l'any passat van veure com amplíssimes zones d'esta zona taronja, ens podem referir perfectament a lo que és la plaça Primer de Maig o lo que és el passeig de Juan Rivera, l'aparcament de Mercadona, o lo que és el propi carrer de Jaume I, moltes hores, durant moltes hores del dia, aquestes zones estaven buides de cotxe. En particular, la més sangrant de totes és la plaça Primer de Maig i repeteix l'amplíssima zona de Mercadona, en Juan de Rivera. Vull dir, ha hagut temps més que suficient per fer un estudi i veure què ha significat aquesta ampliació. Pues ha significat només molèsties per als ciutadans, perquè si resulta que és una zona congestionada, que és una zona que interessa comercialment que hi hagi mobilitat de vehicles, aquest és el sentit d'una zona blava. Ara, si es fa en afany recaudatori, és allò de dir, no m'importa tindre zones sense cap aparcament, sense que hi hagi cap cotxe, però si ne cauen dos o tres, doncs dos o tres que posaran la monedeta. I això és el que està, d'alguna manera, en evidència, posant-se en pràctica una vegada més. El portaveu dels socialistes de l'Ajuntament de Vinaròs també n'ha parlat de les càmeres de vigilància que estos dies s'estan ubicant a diverses artèries. En determinats llocs, com era la zona del passeig marítim, etcètera, etcètera, en què era una zona regulada i per a uns determinats usuaris que són la gent que viu i la gent que té els seus negocis allí, però estem veient estos dies, sense cap explicació
en la comissió de governació que tenim els regidors i en el que estem representats tots els regidors, en el que estem veient en que últimament s'estan instal·lant càmeres per diversos carrers de la nostra ciutat. És a dir, aquestes càmeres se donarà la explicació, suposo, en el seu moment, que torno a repetir, no s'hem adonat, de que és per a regular el trànsit o per a vigilar el trànsit. Ens estem referint a la possible doble fila que pugui fer en País Valencià, que pugui fer en el carrer Sant Francesc o en altres àmbits. Però això no obsta que ens trobéssim un poc en un estat policial o vigilat. És a dir, que qualsevol persona que vagi per la acera transitant sàpiga que està vigilat, gravat, i per tant, si vol saludar al públic, pot saludar-lo perfectament perquè les seues instantànies quedaran enregistrades. I finalment, Romeu ha fet una valoració de la programació festiva Vinaròs amb motiu de la Fira i Festes. Actes, hi ha sigut històricament les associacions, clubs, entitats, etc etc, aporten la majoria dels actes que se fan en aquest programa de festes, que ha tardat un poc en sortir, però pareix que hagi sortit, estem a dimecres, i que d'alguna forma pues, l'agraïment repeteix com fa tot el poble de Vinaròs en aquesta activitat d'aquestes associacions. No puc comentar moltes coses més del programa de festes perquè és exactament una còpia del de l'any anterior, pues, xicoteix canvis evidentment de lo que puguen ser pinxadiscos, DJs o l'orquestra que canvia. El resto és, d'alguna manera, d'una igualtat monòtona que, d'alguna forma, marca el que és aquest programa de festes. Però que lo important és la participació de la gent, passar-se-ho bé i, per tant, poder arrencar estos mesos de l'estiu de frenètica activitat en la nostra ciutat.